Hola a tots, soc el Pau i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem a racionalitzar arrels, on a la fracció tenim suma i resta d'arrels. Per això resoldrem aquests tres exercicis que són molt variats. Al primer tindrem una suma d'arrels fàcils i al numerador tindrem un número. Al segon tindrem la resta d'una arrel i un número i al numerador tindrem la suma de dues coses. I a l'últim treballarem amb arrels que tenen un factor al davant. I sempre per tots els exercicis seguirem aquests tres passos d'aquí. El primer pot semblar més complicat, però és molt senzill si l'entens. Consisteix en agafar el que tenim a l'enunciat i multiplicar-ho tant a dalt com a baix per una fracció on tenim el mateix. El denominador de l'enunciat, la suma o resta que tenim a l'enunciat, però canviant el símbol del mig. És a dir, si aquí teníem arrel de 2 més arrel de 5, aquí tindrem arrel de 2 menys arrel de 5. I a aquesta fracció volem tindre el mateix a dalt també. Arrel de 2 menys arrel de 5. Fixa't que quan estem multiplicant l'enunciat per això, en realitat ho estem multiplicant per 1, perquè ho estem multiplicant per una fracció on a dalt i a baix tenim el mateix. I una fracció on a dalt i a baix és el mateix és multiplicar-ho per 1. Multiplicant per 1 no estem canviant el valor d'això que tenim aquí. Simplement ho estarem transformant en una cosa per tal de no tindre cap arrel al denominador. Ja veuràs què passarà aquí. Molt bé, faig aquest primer pas i després faig els productes tant a dalt com a baix. A dalt, el numerador, hauré de fer una distributiva simple o una distributiva doble. Perquè fixa-t'hi, aquest 2 m'està multiplicant tot el numerador, tant l'arrel de 2 com el menys arrel de 5. Això és com si tinguessis 2 per parèntesi, pots posar-te els parèntesis si te va millor per veure-ho, arrel de 2 menys arrel de 5, i tanco el parèntesis. Per tant, aquí hauré de fer una distributiva simple. El 2 me multiplica l'arrel de 2 i el 2 me multiplica menys arrel de 5, d'acord? 2 per arrel de 2, què és? És simplement 2 arrel de 2. I 2 per menys arrel de 5, doncs positiu per negatiu, negatiu, i 2 arrel de 5, d'acord? Multipliquem número per arrel, no podem ajuntar això. En canvi, a baix ens passa una cosa, el denominador. I és que, per què hem multiplicat? Per això ha canviat de símbol. Doncs perquè estem buscant aplicar una identitat notable que ens permeti carregar-nos les arrels del denominador. La identitat notable que busquem aplicar és a més b per a menys b. Aquí tinc això, no? Tinc una cosa més una altra cosa per lo mateix menys lo mateix. A més b per a menys b. Aquí, el que he dit abans, si te va bé per veure-ho, pots posar-hi uns parèntesis. I quan tenim a més b per a menys b, podem contraure aquesta identitat notable com al quadrat menys b al quadrat. Què era a aquí? A era arrel de 2. Per tant, això ho puc contraure com arrel quadrada de 2 al quadrat. Menys b al quadrat. b és l'arrel quadrada de 5 i b queda al quadrat. I ara, fixa-t'hi que el que podrem fer aquí és tatxar les arrels, que era el que volia. Racionalitzar consisteix en no tindre cap arrel al denominador. I quan tatxo cada arrel amb l'exponent, perquè una arrel elevada al quadrat es pot tatxar, el numerador me queda el mateix, però el denominador me queda 2 menys 5. Ja no tinc cap arrel al denominador. Puc fer aquesta resta, 2 menys 5, que 2 menys 5 és menys 3. I això ja estaria l'arrel racionalitzada. Tinc una expressió equivalent a la que tenia l'enunciat, però sense arrels al denominador. Ara només queda arreglar-ho, això. Primer, tindre una fracció amb el denominador, el de baix negatiu, és raro. Per tant, el que fem quan ens queda el denominador negatiu és passar aquest negatiu al davant de la fracció. Torno a escriure amb la fracció amb el negatiu al davant. I el denominador llavors ja queda positiu, l'has passat al davant. Després intentem treure factors de les arrels, que aquí no en podem treure cap, perquè el 2 és primer i el 5 és primer, i intento simplificar la fracció. Aquí no pots simplificar la fracció. Hem d'intentar simplificar tots els números entre el denominador. No pots simplificar 2 terços, no pots simplificar 2 terços, no pots simplificar aquesta fracció. Els següents en veurem que sí que en podem simplificar. I per tant, això ja seria la teva arrel racionalitzada. Si a la calculadora fas 2 arrel de 2 menys 2 arrel de 5 entre 3, te dona el mateix número que si fessis 2 entre arrel de 2 més arrel de 5. Anem a mirar de simplificar el b ara, on la complicació serà que al numerador tenim la suma de dues coses. El primer pas és el mateix, ho multiplico
per una fracció on a dalt i a baix de la fracció tinc el que tenia el denominador però canviant el símbol del mig. És a dir, el denominador tenia arrel de 5 menys 2, aquí tindré arrel de 5 més 2 tant al numerador com al denominador. I ara faig els productes. Al numerador me queda una doble distributiva. Tot això, dues coses, està multiplicant tot això. Dues coses, posa't als parèntesis si necessites veure-ho millor. Per fer la doble distributiva primer farem 2 per arrel de 5 i 2 per 2, que 2 per arrel de 5 és 2 arrel de 5 i 2 per 2 és 4, i després farem arrel de 10 per arrel de 5 i arrel de 10 per 2. Arrel de 10 per arrel de 5 multipliquem els nombres que hi ha a dintre de l'arrel. Això és l'arrel de 10 per 5, que és l'arrel de 50. I després, arrel de 10 per 2, doncs molt fàcil, és 2 vegades l'arrel quadrada de 10. I a baix, al denominador ens queda la identitat notable. A menys b per a més b. Això que tens aquí, l'ordre dels factors no altera el producte. I el resultat d'aquesta identitat notable és a al quadrat menys b al quadrat. Com que aquí a és arrel de 5, al quadrat és arrel de 5 al quadrat. Al quadrat menys b al quadrat. Com que aquí b és 2, doncs aquí m'apunto 2 al quadrat. Aquí, com hem dit, quan tenim una arrel quadrada elevada al quadrat, puc tatxar l'arrel amb el seu exponent. A dalt m'apunto el mateix i a baix em queda 5, perquè he tatxat l'arrel, menys 2 al quadrat. 5 menys 4. 5 menys 4 és 1. I una fracció, quan la tinc dividida entre 1, aquest dividit entre 1 no cal posar-lo, perquè dividir entre 1 no fa res. Per tant, aquí directament em puc carregar el denominador. Següent, trec els factors de les arrels, això m'havia oblidat d'apuntar-ho. Del 5 no puc treure cap factor, perquè 5 és 5 a la 1, és primer. El 50, quan el factoritzo, 50 és 2 per 25, 2 per 5 a la 2. D'aquí podré treure un factor 5. Perquè de cada dos factors en surt una fora de l'arrel. I de l'arrel de 10 no podré treure cap factor perquè 10 factoritzat és 2 per 5. Tinc només un factor de cada, no en puc treure cap a fora. Per tant, el que dèiem, m'ho segueixo escrivint tot tal qual, però de l'arrel de 50 em surt un factor 5 a fora i em queda dintre aquest 2 que no he pogut fer parelles. I la resta ho escric tal qual, molt d'ojo, amb aquí no fer 4 més 5, el 5 està multiplicant l'arrel. I aquest ja seria el teu resultat final, l'arrel del principi racionalitzada. I anem a per l'últim, que serà el difícil. El primer pas és, en lloc d'escriure un igual aquí, m'ho multiplico tot per eliminar l'arrel del denominador. Multiplico tot per lo del denominador, però canviat de símbol, per poder aplicar la identitat notable. Recordo que l'enunciat l'estem multiplicant per 1, per tant, no canviem el valor d'aquest número, només canviem els números que tindrem a dalt i a baix de la fracció, però trobant una cosa equivalent. Aleshores, el numerador, tinc aquí una distributiva simple, tinc una cosa multiplicant-ne dues, posa't els parèntesis per veure-ho clar. 3 arrel de 2 me multiplica 4 arrel de 2 i 3 arrel de 2 me multiplica 2 arrel de 6. Anem a fer aquestes multiplicacions a banda perquè són difícils i les has de veure bé. La primera multiplicació, 3 arrel de 2 per 4 arrel de 2. Jo el que te recomano és que te canvis l'ordre dels factors per veure-ho més clar. Aquí s'està tot multiplicant, 3 per arrel de 2, per 4 per arrel de 2. Per veure-ho millor, multipliquem primer els números, 3 per 4, i després multipliquem les arrels. L'ordre dels factors no altera el producte, però ens ajuda a veure-ho més fàcil. 3 per 4 és 12. I arrel de 2 per arrel de 2, si ja veus que és 2, perfecte. Si no, arrel de 2 per arrel de 2, ajuntem les arrels com arrel de 2 per 2, 4, i l'arrel de 4 ja saps que és 2. Per tant, tot això és 12 per 2, que és 24, val? Primer multipliquem els nombres de davant i després multipliquem les arrels. Si se'n tatxa l'arrel, perfecte, si no, no passa res. Per tant, el producte de la primera distributiva simple de dalt és 24. El segon producte de la distributiva, 3 arrel de 2 per 2 arrel de 6. Primer fem 3 per 2 i després farem arrel de 2 per arrel de 6. 3 per 2 és 6 i arrel de 2 per arrel de 6 ajunto els productes dintre de l'arrel, arrel de 2 per 6, que és 12. 3 arrel de 2 més 2 arrel de 6 és 6 arrel de 12. Ara, en el proper pas, ja extraurem factors d'aquest arrel de 12. I a sota tenim la identitat notable, a menys b per a més b, que serà al quadrat, a és 4 arrel de 2, i aquí, ojo, que com que a és 4 arrel de 2, tot a ha d'estar elevat al quadrat, tant al 4 com l'arrel quadrada de 2, menys b al quadrat, que b és 2 arrel de 6. Com que tot b és 2 arrel de 6, tant el 2 com l'arrel de 6,
tot ha d'estar elevat al quadrat. Posem parèntesis al principi i al final de cada cosa. I aquí és un error supercomú. Com elevem això al quadrat? Doncs aquest quadrat m'està elevant cada cosa que s'està multiplicant a dintre. Aquest quadrat m'eleva al 4, que queda 4 al quadrat, i al quadrat m'eleva l'arrel de 2. 4 al quadrat és 16. I arrel de 2 al quadrat se'm tatxa l'arrel amb el quadrat. Em queda només el 2. I fixa't que com que aquí estava multiplicant, aquí també queda multiplicant, d'acord? Va, pensa com seria la segona ara. 2 per arrel de 6, tot elevat al quadrat. Quan donaria això? Doncs elevem al quadrat tant el 2 com l'arrel de 6. 2 al quadrat és 4. I arrel de 6 al quadrat és 6. Resolem l'operació combinada de baix per jerarquia fent primer les multiplicacions. 12 per 2 és 32 i 4 per 6 és 24. I sobretot no caiguis a la tentació d'aquí fer 24 més 6. Això no ho pots fer perquè el 6 està multiplicant. Total, que baix ens queda 24 menys 32, un 8. Perfecte. No tinc cap negatiu al denominador, trec factors de les arrels. De quina arrel? Doncs de l'única que tinc, no? De l'arrel de 12. 12 és 2 per 2 per 3. 2 al quadrat per 3. Tinc dos factors 2, en puc treure un a fora de l'arrel. Per tant, l'arrel passa de banda de tindre un 6 multiplicant, tindrà també un 2, el 2 que he tret a fora de l'arrel, i a dintre de l'arrel em queda només l'arrel quadrada de 3. I a baix el 8. Ajunto això, 6 per 2, 12. I ara anem a veure com simplificar aquesta fracció, perquè és una mica difícil, Aquí tinc diverses coses a dalt sumant-se i a baix una cosa dividint-la. El que divideix a baix, divideix cada cosa que s'està sumant. Hem de dividir 24 entre 8 i 12 entre 8. Perquè jo pugui simplificar aquesta fracció, 24 ha de ser simplificable entre 8 i el 12 ha de ser simplificable entre 8. Cada factor que tingui a dalt sumant-se o restant-se haurà de ser simplificable entre el denominador. Si no ho són tots, no podria simplificar aquest arrel. Si en lloc d'això tinguessis això, aquest arrel no se podria simplificar. Perquè 24 entre 8 sí que puc fer irreductible, però de 3 vuitens no puc fer l'irreductible. Per tant, això ja seria una fracció irreductible. En canvi, a la que tinc a dalt, jo puc simplificar 24 vuitens i 12 vuitens. Anem a fer-ho pas a pas. Primer ho simplifico entre 2. 24 entre 2, 12 entre 2 i 8 entre 2. I arribo a això. Això puc seguir simplificant? Hi ha algun nombre que sigui divisible entre 12, 6 i 4? Doncs sí. Entre què? Entre 2 un altre cop. També podríem haver dividit llavors directament aquí entre 4. Però bueno, anem pas a pas. 12 entre 2 és 6. 6 entre 2, 3. I a baix em queda tot això partit per 2. I ara ja hem arribat a la fracció irreductible. Perquè, vale, jo puc dividir 6 entre 2, però no puc fer la fracció irreductible de 3 mitjos. Si només d'un dels factors ja no puc fer la fracció irreductible, no puc fer la fracció irreductible de res. Per tant, ja he extret factors i he trobat la fracció irreductible. Aquest és el teu resultat final. Si a la calculadora fas això d'aquí, és equivalent, és el mateix a fer 6 més 3 arrel de 2 entre 2. És un procediment supermecànic que si practiques t'acabarà sortint a la força, així que jo et proposo que ho facis amb aquests 3 exercicis. Pausa el vídeo, intenta-ho fer tu sol o sol a casa i ens veiem ara amb les solucions. Fixa't en el segon, que podem reduir aquí entre 3, perquè 6, 3 i 6 són divisibles entre 3, però aquí ja no pots reduir més aquesta fracció, perquè tens 2 entre 2, ok, però 1 entre 2, que ja és irreductible. I en l'F arribem aquí, en un menys 1 al denominador, el negatiu el passo al davant, tatxo la fracció, i aquest negatiu t'ha de quedar restant-ho tot, perquè està restant tota la fracció. Per tant, queda menys 2 arrel de 6 menys 5. I al principi no ho he fet, però te quedava arrel de 2 més arrel de 3 per arrel de 2 més arrel de 3. Aquí podries haver fet la identitat notable. A més B al quadrat és... seria aquí, al quadrat més 2ab més b al quadrat. I això és tot pel vídeo d'avui. Si vols seguir aprenent sobre arrels, clica al link de la descripció, que allà hi trobaràs tots els vídeos. I res més, fins la propera. Adeu!